Si volem conèixer quin és el terme mig, el màxim i el mínim d'una sèrie de números, tenim unes funcions que ens ajudaran a calcular-lo de manera molt ràpida. Tenim aquí, per exemple, una columna amb diferents valors i aquí anem a calcular el terme mig. El que fem és, com sempre, situar-nos i posar igual, que és com comencem totes les fórmules, i la funció que farem servir és average. La mitjana de, obrim parèntesi, seleccionem el rang de dades, el tanquem, premem intro i aquí ens dona el terme mig de totes aquestes xifres. Si volem saber quin és el màxim, quina és la xifra màxima de totes aquestes, com sempre, comencem amb un igual, posem la funció max, obrim parèntesi, seleccionem el rang de dades, tanquem el parèntesi, premem OK, i aquí veiem que la xifra superior, que és aquesta d'aquí, és la que apareix reflectida. Si per contra volem saber quin és el mínim, ens situem, premem igual, posem la funció min, obrim parèntesi, seleccionem el rang de dades, tanquem el parèntesi, premem intro, i aquí tenim el valor inferior de tota aquesta sèrie de xifres.